El nombre de joves derivats pels jutges per delictes de violència familiar ha crescut a Catalunya prop d'un 14% en els últims 7 anys. El Departament de Justícia posarà en marxa la setmana vinent a Girona una unitat especialitzada per tractar menors que agredeixen els seus pares, però que no estan privats de llibertat. Reunió de formació dels 6 educadors que d'aquí a una setmana començaran a conviure amb els primers menors que residiran a la unitat especialitzada en el tractament de violència filioparental de Girona. Aquí podran viure fins a 6 nois d'entre 14 i 18 anys que han agredit física o verbalment els pares i els qui el jutge els ha imposat una mesura de convivència fora de la seva família. Per reforçar el respecte mutu amb els altres nanos i nanes i amb els adults, i també per anar teixint els fils i els ponts amb la família. És el segon equipament d'aquestes característiques que es posa en marxa a Catalunya. Fa un any es va inaugurar un pis a Barcelona on ja s'han tractat 12 joves. Tant hem de treballar amb els nois i noies com hem de treballar amb els pares. Llavors es fa un treball paral·lel. Els nois viuen en el grup de convivència i tenen el suport d'educadors, el tècnic de medi obert i un psicòleg. Tots dos centres es troben dins la ciutat perquè els menors puguin continuar fent les seves activitats quotidianes.